A quarts d'una del migdia al viat Sant Jordi d'Olot, a l'alçada del carrer Sant Cristòfor, dos camions han tingut una topada, un va picar per darrere l'altre. Durant uns minuts s'ha tallat el trànsit, fins que s'ha pogut fer pas altern. No s'ha hagut de lamentar ferits malgrat que la cabina d'un dels camions ha quedat força malmesa. A les 2 de la tarda s'espera restablir la normalitat a la via.